L'escola Ramon Llull és un dels més de 300 centres educatius públics que s'estan beneficiant de les inversions en reparacions i manteniment efectuades per l'Ajuntament en els darrers 3 anys. El consistori, de fet, ha destinat prop de 45 milions d'euros des de l'any 2011 amb millores com la renovació de lavabos, l'aïllament, el repintat, la substitució de vidres o reparacions de lampisteria. Aquest 2013 han estat 17 milions d'euros els que l'Ajuntament ha invertit en aquesta mena d'actuacions. A més, ha millorat el protocol de resposta establert el 2012, que preveia atendre les sol·licituds urgents en menys d'una setmana. Aquest 2013 hem aconseguit de manera clara que aquest protocol s'hagi millorat, fent que les urgències es responen en menys de 24 hores i les accions que no són urgents però que són de sol·licitud dels centres en menys d'una setmana. Aquest any passat s'han atès en total 14.000 sol·licituds de reparació i manteniment per part dels centres educatius públics, 1.000 més que el 2012.